Recorden quan els xiquets jugaven al carrer? Quan no hi havia consoles i els jocs infantils eren el mocador, el sambori o la corda. La localitat de Paiporta vol recuperar este costum. Durant una setmana l'Ajuntament organiza tallers de jocs populars als barris. Esto tendría que estar todos los días, de verdad. Tiene la oportunidad de conocer a otros niños, de jugar en la calle, de ver un poco cómo era nuestra infancia. Es coneixia, però no es jugava molt. Solo es jugava en el pati del col·le i està molt entretenit. Els xiquets ho passen bé i estos monitors de temps lliure en pràctiques s'inicien en la seva nova feina. Després d'aquesta pràctica farem monitores i ja podrem exercer al nostre treball. En campaments, en escoles d'estiu, en tot això. I així una setmana on els carrers de Paiporta ens traslladen temps passats.